L'itinerari que avui engeguem forma part d'un cicle d'itineraris de llarg recorregut que el Museu de Viladecans ja ve realitzant al llarg d'aquests anys. En aquest concret, aquest és un itinerari de marina per fer una descoberta del territori de la zona agrícola, de la zona marina, dels conreus, de les corredores, i que acabem amb les basses de Can Dimoni, que és un estany natural que està entre Viladecans i Sant Boi de Llobregat. Fem una gran descoberta del que és el territori, del que és la zona agrícola, del que és la pagesia, del que és els pous d'aigua, del que són les masies que hi ha a la marina. Per tant, és una aposta important per descobrir el territori de la ciutat de Viladecans. Fem una zona urbana fins a arribar a l'Avinguda de la Tecnologia i a partir d'aquí ja ens endinsem a la marina i aquí veurem tota una sèrie de masies com són les Ràfoles, que és una masia del segle XIX, però que té una característica important que s'havia construït en aquesta zona una emissora a l'any 36, una emissora del Ràdio Associació de Catalunya. I aquests itineraris, malgrat que són itineraris de 4 hores, és a dir, que són itineraris per caminar, estan molt ben acollits. Normalment sempre tenim un màxim de 50 places, 50 persones, per una qüestió de fer-lo més eficaç, i sempre tenim llista d'esperes. Per tant, l'acollida per part de la gent té ganes de caminar, la gent té ganes de conèixer el patrimoni i l'acollida és fantàstica.